Doncs molt bé, molt bon dia a tothom, tant els que esteu en aquesta sala com els que esteu seguint la sessió doncs en les seus de Lleida, Tarragona, Tortosa i Girona. Mireu, el plantejament que farem de la sessió és ben senzill. Avui es tracta d'una jornada de bones pràctiques i nosaltres, la veritat, entenem que el que venim a presentar-vos és una bona pràctica de la Generalitat. Estem, com deia la Magda Castro, la subdirectora de formació d'aquí de l'escola, en un procés de canvi, i els canvis són múltiples. Avui, sobretot, fem focus en el canvi que representa l'administració electrònica, aquesta administració digital, però n'hi ha d'altres. El que, de fet, avui va en paral·lel a l'explicació que faré és el canvi que ens aporta la llei de transparència, la llei aprovada doncs, a finals del desembre del 2014. És una llei que posa el ciutadà en una situació diferent, de més poder respecte a la seva relació amb l'administració. I jo us demanaria que, a més, doncs, aquesta visió que tenim ja compartida de que les coses canvien perquè darrere hi posem una tecnologia i posem, a més, doncs, tota la nostra competència i coneixement, que sapiguem que quan fem les coses, allà al costat o en el centre de la nostra acció hi hem de tenir els ciutadans. Dit això, dir també que m'agrada molt el comentari que ha fet la Rosa al començar de les persones, que som al final els que portem el canvi. Aquest projecte que us presento avui, que és la utilització del tramitador genèric per a tramitar les sol·licituds de dret d'accés a la informació, va significar haver d'aglutinar tot d'esforços de moltes unitats diferents. I recordo la primera reunió a la que vaig assistir, que jo ja vaig entrar en un moment en què la fase era molt avançada, en què hi teníem doncs, tant els representants de l'OPAE, la gent d'organització, els del CETITI, l'empresa desenvolupadora, els propis responsables funcionals del servei. Estem parlant d'unir moltes habilitats, molts coneixements, moltes competències per fer junts una cosa que aparentment és molt senzilla, que és agafar una sol·licitud del ciutadà i donar-li una resposta. Perquè es feu una mica la idea en aquest moment de les persones que hi ha al darrere del tramitador genèric, només d'usuaris en tenim donats d'alta 397 en el conjunt de departaments de la Generalitat. És a dir, sí és cert que necessites un volum de persones i un volum de treballs col·laboratius importants. L'explicació la faré en tres apartats, en tres fases que es corresponen justament amb l'any que va entre l'aprovació o l'entrada en vigor de la llei de transparència i que ja disposem del tramitador genèric. Estem parlant d'una llei que entra en vigor el juliol del 2016, estem parlant del tramitador que ja farà un any, de fet el farà el dia 5 de juliol, és a dir que estem a les portes. Parlarem d'aquest any en concret de funcionament i també finalment acabarem doncs, comentant quins són els reptes, quins són els canvis, quines són les qüestions d'evolució que ens hem plantejat. De manera que, si us sembla, comencem doncs, pel principi, allà on érem, quan la llei de transparència ens introdueix aquesta nova obligació a les administracions. La llei de transparència, bàsicament, de fet, incorpora moltes coses, però vull destacar-ne només en aquest moment dues. Una, que la publicitat activa que ens estem obligats a donar, i dues, el dret d'accés a la informació com el retorn de que els ciutadans en qualsevol moment ens poden demanar alguna qüestió. Es tracta d'un dret realment molt, com ho diré jo, que ens canvia molt la nostra relació amb els ciutadans. El ciutadà en aquest moment no necessita ser un interessat en el lloc que estem portant. Fins ara, quan li donàvem accés a un expedient, no sé, perquè intervenia en una contractació, perquè intervenia en una oposició, no, aquí estem dient simplement que el ciutadà ens ha d'indicar què és el que vol obtenir de l'administració i si és una informació pública li hem de donar aquella informació. No necessita motivar-ho, no necessita invocar cap norma i fins i tot ens hem permès el fet de que no sigui ni tan sols major d'edat. Amb més de 16 anys ja pot fer-ho. I les obligacions que té l'administració són realment unes obligacions importants. És a dir, ha de donar-li
una primera resposta en el termini d'un mes, dient si accepta o no, perquè pot, evidentment, aplicar algun límit i aquest límit doncs excloure aquella informació doncs, de ser comunicada o compartida. Però un cop li ha donat aquesta resolució, també té 30 dies per a poder donar-li ja la resposta, donar-li en concret aquella informació que demana. Estem, per tant, allò que dèiem, un canvi realment de situació en què tots ens hi hem d'acostumar. I aquí, un dels elements també importants i que avui no abordarem és, superimportant, saber on tenim aquesta informació. Abans, quan parlàvem de l'experiència anterior, aquests portasignatures, i en deia, tot ens queda arxivat en un lloc i ho trobem, jo penso que és un element cabdal. Saber que en qualsevol moment algú ens podrà demanar una informació i hem de ser capaços de localitzar-la en un temps francament mínim. Quan ens trobem en el punt d'haver d'implantar ja aquest dret, és a dir, que les persones puguin fer-nos aquestes sol·licituds de dret d'accés a la informació, i veient els terminis que hi ha, es pren una decisió, jo penso que encertada, que és utilitzar un dels recursos. Els recursos que es van fer servir en aquell moment era l'utilitzar el que seria les CQS, és a dir, el que són les consultes, les queixes i les sol·licituds i suggeriments. De fet, voldria aquesta d'aquí. Sí. Va servir aquesta eina? Doncs, home, efectivament ens permetia una cosa tan senzilla com que un ciutadà pogués escriure què és el que volia, que algú la rebés i que després gestionés aquella resposta. Però no tenim en aquest cas ni una tramitació d'expedient, no podem distribuir les preguntes a qui toca. Fixeu-vos que estem demanant un canal d'entrada únic i, per contra, la resposta a aquella pregunta l'hem de distribuir en una organització que està distribuïda per departaments, dins de departaments per unitats, d'aquestes unitats sovint després doncs, en diferents serveis o seccions o negociats, o, en el seu cas, estem parlant d'informacions que sol·liciten en un departament però que no les disposa la pròpia conselleria, sinó que les té doncs, una entitat autònoma, les té un consorci, les té una empresa pública. Aquesta eina doncs, que vam estar utilitzant, el CQS, ens va servir per fer l'impàs, és a dir, vam sortir en aquell moment doncs, donant una resposta en el ciutadà, però vèiem que s'havia de superar. La decisió que es va prendre, i penso que encertada, va ser anar cap a la implantació del tramitador genèric. El tramitador genèric, com comentava abans la Rosa, el plantejament no és donar una resposta tecnològica a una unitat, que en aquest cas seria la Secretaria de Transparència i Govern Obert, sinó donar una resposta al conjunt de la Generalitat. Estem posant el ciutadà i a l'altre costat del canal i tenim la Generalitat com a receptora de la sol·licitud. El primer repte que ens van trobar és dir, hem de fer que sigui una eina única per tota la Generalitat i alhora aquest ciutadà, en el moment que ens fa arribar la sol·licitud, hem de dipositar-la en el lloc que sigui més encertat possible. Això es planteja a través dels que en diem l'arbre temàtic. L'arbre temàtic és un esforç de intentar sintetitzar totes les diferents àrees de gestió o de competència que té la Generalitat, de manera que en el mateix moment que el sol·licitant demana una informació, ja l'orientem o enviem la pregunta a la unitat que pertoca. Això es fa, en principi, amb tres parts, que arriben a un nivell de detall, perquè us feu el càrrec, doncs d'uns 160 àmbits de concreció. L'encertem sempre? Us he de dir que no sempre. És a dir, aquest tipus de classificació que s'aplica per arribar a les unitats, doncs, pel que sigui, imagineu-vos una persona, aquest és un cas molt freqüent, que diu, jo el que necessito és transparència d'unes subvencions. I potser ho classifica per la via de transparència de manera que arriba a la unitat gestora o competent en temes de transparència, quan nosaltres subvencions no en gestionem ninguna. Evidentment, aquest arbre temàtic ens dona una primera classificació, però si després
l'hem de, si vols passar a la següent, si després l'hem de gestionar, doncs podrem fer-ho, de forma que la sol·licitud un cop arriba a cadascun dels departaments que estan donant dades com a gestor, s'identifica que aquella sol·licitud doncs no ha arribat de la manera que tocava, doncs podrà elevar-la, modificar-la cap a un altre, cap a un altre òrgan. Dir-vos que com que estem parlant d'una eina que és compartida per, de fet és un prêt-à-porter, és una eina d'aquestes que serveix per a múltiples tràmits, no està fet a mida, sí, va haver-hi la possibilitat de fer alguns tipus de parametrizacions, d'utilitzar algunes qüestions que singularitzessin l'eina i l'adaptessin al propi tràmit. Un element, per exemple, que l'identifica és que a hores d'ara una qüestió que va acompanyada doncs, en el tramitador, que és saber quin és l'òrgan que resol, es va conveniar que fos un òrgan que s'anomenés transparència, de manera que tot allò que forma part d'aquest tràmit queda assignat en aquest òrgan, que és un òrgan que no es correspon exactament doncs, en cap unitat directiva de la Generalitat, es digués transparència. Un altre element important que es va ajuntar en posar en pràctica el que és el tramitador genèric va ser incorporar a dins de les possibilitats d'acreditar la personalitat de la persona que feia la sol·licitud, l'IDCAT mòbil. L'IDCAT mòbil pensem que ha estat un element important perquè facilita que les persones puguin identificar-se digitalment sense haver de fer en cap moment un trasllat físic, és a dir, que es personin a una unitat administrativa. Això per mi és un canvi que ens estaven reclamant. De fet, encara ens estan reclamant més passos, és a dir, que ens demanen ser més àgils en aquest punt d'acreditar les persones, però pensem que l'IDCAT mòbil ha significat realment una millora substancial. Altres elements que hem aprofitat del tramitador genèric i que penso auxilien bé la gestió han estat l'ús de les plantilles, és a dir, el tramitador genèric permet assignar determinades plantilles que et permeten en un moment determinat tenir molta més agilitat a l'hora de prendre respostes. És a dir, pots tenir ja preconfigurada com es dona una notificació o com es fa una resposta doncs, favorable o una resposta parcial, etc. L'altre element que s'ha incorporat dins del tramitador genèric d'una manera doncs, singular per gestionar les SEIPs ha estat el tema de les etiquetes. Les etiquetes, en aquest sentit, són útils perquè permeten amb un cop d'ull saber on tens aquell expedient, és a dir, saber si la tens pendent de resposta, si l'has notificada i estàs pendent doncs, d'elaborar la informació pública i sobretot també de cara a fer les recerques. Jo penso que és un dels elements que ens dona una facilitat en els gestors. Dir-vos que el fet de tramitar les SEIPs a través del tramitador genèric també aporta una solidesa en la forma com estem tramitant. I una de les que m'agrada destacar és la gestió... Estem a... Tens aquí això? No és que ho volia explicar. Si tens aquí això, vale. Bé, una altra de les... Volia explicar una cosa, però tinc aquí les dades específiques, explicarem les dades específiques. Un altre element singular del tramitador genèric són la utilització de dades específiques. Les dades específiques ens permeten qualificar determinats aspectes d'aquella, com són com les metadades del nostre expedient. Algunes venen incorporades automàticament del propi formulari de sol·licitud de l'interessat, de manera que ja, per exemple, en aquest cas, doncs, o sigui, el que seria l'objecte doncs, ja el tenim identificat. D'altres formen part del propi tràmit, és a dir, la persona que està gestionant aquella sol·licitud va identificant determinats elements que necessitem per després doncs, poder tramitar la sol·licitud. Dir-vos que sovint aquestes dades específiques no es valoren de la mateixa manera en les unitats que estan gestionant que en la unitat transversal que ens toca tenir aquesta visió de paraigües. I una de les qüestions que abans com preparàvem la presentació m'han demanat és dir, hem de poder traslladar avui que tenim un fòrum tan ampli que les dades específiques són importants. Per què són importants? Perquè les metadades
que són el que en aquest moment són les dades específiques, són les que ens permeten després a l'òrgan transversal tenir una visió completa sobre allò que està passant en el tramitador genèric. Nosaltres, evidentment, que algunes sol·licituds les arribem a conèixer pràcticament com si les tramitéssim nosaltres mateixos, perquè el flux de consultes o de preguntes és alt. Però en d'altres casos, l'únic que tenim és la traça que ha deixat aquella sol·licitud en el propi tramitador. Si les metadades són completes, la informació que nosaltres sabem de què ha passat amb aquella sol·licitud és molt alta. I penseu que la llei també ens dona una obligació a la Generalitat, que aquesta sí ens pertoca a nosaltres directament, que és fer un informe semestral de com s'han resolt les sol·licituds. Disposar d'aquesta informació ben posada, completa, al dia, i ens permet, sense haver de molestar ningú dels que esteu tramitant sol·licituds en les diferents unitats, recollir la informació del tramitador, i això és una acció relativament senzilla perquè és una exportació amb un Excel, i poder donar comptes a la ciutadania de com es fan. Aquests informes són uns informes que publiquem semestralment, l'últim que ja ha publicat s'ha tancat en el mes de desembre i estem d'aquí uns dies començarem a elaborar l'informe que acaba aquest mes de juny. El tema de les dades específiques no s'ha acabat i després també en faré un comentari. En quant al tema d'altres qüestions que en aquesta implantació s'han fet de manera singular en el tramitador genèric, hi ha un element que vull destacar, que és l'arxiu de la documentació. Tot sovint, i des de que tenim documents electrònics, ens costa aquesta qüestió de dir el paper sabíem com trobar-lo, on trobem els documents electrònics. Amb el tramitador genèric solucionem aquest fet perquè s'integra amb Aresta, és a dir, s'integra amb el gestor documental. És una integració que s'ha fet de manera encara ràpida, és a dir, que no ha arribat amb la profunditat que s'hi ha d'arribar, però jo penso que és el camí que hem de portar. D'una manera fàcil, la documentació que tenim en el tramitador és accessible, per tant, als usuaris i, a més, sabem que tenim la certesa que aquella documentació, un cop acabi l'expedient, la tindrem ben arxivada i sabrem trobar-la. El tramitador genèric integra tota una sèrie de recursos, d'eines, que provenen d'altres moments temporals. El tema de les notificacions electròniques, o el tema de les còpies autèntiques, i evidentment la part més singular, que és el fet de que aquesta tramitació el ciutadà la pot seguir, la segueix, des de la carpeta, de la carpeta del ciutadà, on pot tenir-hi altres tràmits. Penso, doncs, que la solució és una solució completa, una solució que realment ha modificat molt la situació que teníem provisional amb les CQS i que és una solució que a poc que ens hi acabem d'esforçar quedarà amb un nivell de qualitat molt alt. Dir-vos que com a reptes de la implantació hi ha un element que no és menor i ha sortit també en la ponència anterior, que és la formació. És a dir, fixeu-vos que us he comentat que estàvem amb 397 usuaris a l'aplicació. Això vol dir que el mes de juny de l'any passat aquí a l'escola va haver-hi 5 tallers molt complerts amb tots els gestors claus, va haver-hi també una sessió com la d'avui amb la resta de gestors i sobretot després la pròpia capilaritat, és a dir, que les unitats d'organització especialment dels departaments acaben fent l'acompanyament de les unitats que ho necessiten. Penso que va ser un repte que es va sortir prou bé. Tenim ara també una qüestió que hem d'abordar, que és de quina forma les persones que es van incorporant segueixin. Si hem parlat d'aquesta tramitació que ja funciona, i us he dit que volia acabar amb aquelles qüestions que pensem que són millorables. Jo voldria dir que una de les qüestions que ja s'ha modificat des del juliol en què vam posar en implantació el tramitador fins ara, està, per exemple, poder tenir millor la traça dels àmbits que s'assignen als usuaris. És a dir, pot passar que a través dels canvis que tenim en l'organització departamental, un tràmit que primer o unes consultes que arribaven uns usuaris ara han d'arribar a unes altres unitats. En aquest moment, això en podem deixar una traça i seguir-ho.
Va haver-hi també una millora que va afectar el fet de les notificacions. Hi havia una sensació de no diré d'angúnia, potser sí que en algun cas era exactament això, que era no acabar de saber si una notificació es produïa o no es produïa. Ja va haver-hi un evolutiu en el propi tramitador que permet en aquests moments saber si la notificació s'ha completat, si l'ordinador, és a dir, si el sistema està fent encara reintents per fer-ho, o si finalment hi ha hagut alguna qüestió irresoluble que obliga a tornar a fer la tramitació. Penso que aquest canvi ha significat un punt de qualitat en la tranquil·litat del gestor i espero que, a més, cada cop sigui menys necessari tenir aquests indicadors perquè les notificacions tinguem més certesa de que es produeixen a la primera vegada i no en una altra. Com passava amb la ponència anterior, hi ha algunes limitacions tecnològiques que s'han de tenir presents. Sovint és, per exemple, la magnitud del fitxer. És a dir, si estem intentant de traslladar en l'usuari uns PDFs o uns Excels que pesen molt, els sistemes a vegades no estan prou dimensionats com per poder treballar amb aquestes magnituds. En aquests casos, fins i tot, com apuntaves abans amb el tema dels pal·liatius, s'acaba fent una notificació pel sistema del tramitador i es pot completar la documentació amb un correu electrònic o d'altres sistemes que es preveguin. Dit això, aquest és el mateix exemple en el sentit que us deia, dir-vos que el tramitador està funcionant, funcionant en el sentit de que estem rebent les sol·licituds, tant estem tramitant les que arriben directament per la via electrònica, és a dir, que ens entren per l'oficina virtual de tràmits, com aquelles que han arribat en paper i que llavors és el propi gestor que les incorpora en el tramitador. Això ens dona també una solidesa de que hi tenim tota la informació en el tramitador i és un element de qualitat. I dir-vos que realment estem notant que l'eina cada cop té més ús electrònic. Segurament el legislador no va preveure que aquesta visió ciutadana s'ha anat especialitzant molt i a hores d'ara qui són els més alts demandants de sol·licituds de dret d'accés són sovint periodistes, és a dir, periodistes que utilitzen aquest recurs per tal de fer la seva feina, és a dir, que no deixa de ser altra que explicar què està fent l'administració i buscar si estem fent-ho bé. També estem trobant investigadors que ens demanen dades a partir d'aquest dret que hi tenen i sobretot després altres ciutadans que bé perquè en tenen una queixa o volen intervenir en un determinat procediment ens ho demanen. El que és cert és una sol·licitud, un dret que cada cop s'exercirà més i que penso que nosaltres hem d'estar preparats per a respondre amb més rapidesa i fluidesa. Dit això, i acabaríem aquí, quines són les qüestions que en aquest moment tenim sobre la taula? I quan dic tenim sobre la taula, torno a citar els que dèiem abans, és a dir, l'OPAE, el CETITI, l'empresa desenvolupadora, les pròpies àrees d'organització, nosaltres com a gestors. Quines són les qüestions que hem de preparar? Bé, hem de tenir, suposo, una guia més ben elaborada, més tancada, que permeti tenir una resposta més ràpida davant de les coses que són singulars. La llei té dificultats a vegades per ser interpretada i, per tant, aquestes concrecions és bo que les tinguem. I després també el que seria la part d'elaboració de normes. He de dir-vos que el que seria la part del document tècnic de funcionament de l'eina és un document molt complet, té 130 pàgines detalladíssimes sobre cadascuna de les funcionalitats del tramitador en la seva aplicació en les diferents camps. Dir-vos també que per nosaltres un repte important és que el tramitador ens faciliti de manera automàtica e íntegra els indicadors de gestió. A hores d'ara, aquells informes que us he dit que elaborem semestralment s'elaboren de forma bastant artesanal. És a dir, agafem informació del tramitador, però després es completa. Es completa perquè encara no hi tenim totes les etiquetes que necessitem. Per tant, un dels nostres reptes de cara
el proper, jo diria que ja serà de 2018, és que acabem definint unes etiquetes que siguin confortables pels usuaris, però alhora completes per nosaltres, i que ens permetin treure els indicadors automàticament del tramitador. Un altre, això anirà acompanyat, evidentment, d'aquesta millora que dèiem de les dades específiques. Pel que fa a la classificació documental, tenim un altre repte. A hores d'ara, la classificació documental és una classificació molt de mínims, és a dir, que identifica doncs, simplement doncs, un agrupament doncs, genèric, però hem de poder baixar a nivells que ens permetin cerques bastant més específiques i detallades. Aquest també per nosaltres és un element doncs, important. Posant el que seria el ciutadà una altra vegada en el centre, jo a mi torno a dir el mateix. No hem de fer el focus només en el confort de la nostra gestió, sinó en el confort d'aquell ciutadà. I en aquest moment hi ha dos elements per mi de confort del ciutadà que hem de millorar. Un, la pròpia sol·licitud. No sé si el teniu present en aquest moment, doncs el que és la sol·licitud electrònica, però es tracta d'uns PDF, s'han de descarregar, s'han de signar. Si s'utilitza l'IDCAT mòbil, de fet la signatura és diferent, perquè no tanques el PDF, sinó que el que signes és la tramesa. Però el que ens estan reclamant les associacions pro transparència, el que ens estan reclamant la ciutadania en general és: escolteu, si podem fer tràmits amb el banc d'una manera tan senzilla, per què no els podem fer amb la Generalitat d'una manera similar? Penso que aquest és un element important que s'ha d'abordar. De fet, ja l'estem abordant. Suposo que les tecnologies que ens permetran també garantir transaccions a internet doncs amb més seguretat, com no sé, el blockchain, en el futur doncs també ens ho permetran, però és una qüestió que hem de resoldre. I un altre element que hem de resoldre, encara que no està apuntat aquí, és la resposta. És a dir, si estem en temps de resposta, de dir, tenim un mes per dir-li que ok, que ja li contestarem, i tenim un 30 dies més per donar-li la resposta, al final estem trigant doncs, dos mesos per donar informació al ciutadà. Hem de ser capaços que, en la mesura del possible, aquesta informació la puguem facilitar o ell la pugui trobar directament en un termini molt més curt. Penso que aquesta és una de les qüestions que hem de fer. Dit això, sí, acabaríem com he començat. Penso que ha estat una experiència positiva el fet d'utilitzar el tramitador genèric. És un valor que tinguem el tramitador genèric aplicat de forma transversal, és a dir, com una solució que en aquest moment estem utilitzant tota la Generalitat. Penso que val la pena que es plantegi el tramitador genèric com una solució transversal per altres tipus d'expedients, i agrair totes les persones que estan al darrere de que això sigui possible, que evidentment avui estic jo aquí, però ja he parlat que estem parlant d'un equip molt gran de persones que fan possible que el ciutadà tingui aquesta resposta doncs, de la Generalitat. Gràcies. Sí, jo volia aprofitar també per dir que jo crec que érem els segons, no?, en presentar aquest projecte després del Porta Signatures, perquè una de les novetats també que s'estan desenvolupant i que estaran, bueno, no vull dir dates perquè si no la Rosa poder em penja, però una de les novetats és la integració del Porta Signatures amb el tramitador genèric, que poder per això estem en segon, no?, en segon, els segons a l'hora de presentar aquest projecte, que no és un, bueno, no és un evolutiu menor, és un evolutiu que jo crec que tots estàvem esperant i que és una de les altres novetats que es posaran en marxa en breu.